aquest vídeo analitzarem la relació entre borsa, crisis econòmiques i escàndols comptables. Se sap que quan es redueix el creixement del PIB, abans es produeixen caigudes brusques i importants, cracs, a la borsa. Com es diu sovint, la borsa actua com un baròmetre predictor de la futura marxa de l'economia. I també se sap que a mesura que l'economia empitjora, apareixen més escàndols comptables. Després del crac del 87, per exemple, van esclatar els escàndols de Crazy 80 i molts més. En el crac del 2000, el gran escàndol va ser el d'Enron, però se'n van produir també molts més. I en el crac del 2008 va anar acompanyat de dos grans escàndols, Lehman Brothers i Madoff, i molts més. I ara, en la crisi actual del 2020-2021, de moment ja s'han produït dos grans escàndols, Wirecard i Luckin Coffee. Una possible explicació de que els escàndols comptables apareguin després de caigudes de l'activitat econòmica és que quan l'economia va bé, els resultats empresarials són millors i les empreses poden tendir a aplicar criteris comptables més prudents. En canvi, quan l'economia es deteriora, els resultats empresarials tendeixen a ser més negatius i hi ha empreses que intenten dissimular-ho, amb criteris comptables menys prudents. I si l'economia continua deteriorant-se, els directius amb estàndards ètics més baixos poden veure's temptats a cometre fraus comptables que en molts casos acaben sortint a la llum a mesura que l'economia aprofundeix el seu deteriorament. La major part dels principals escàndols comptables produïts entre 1980 i 2020 coincideixen amb les crisis del 87, de l'any 2000 i de l'any 2008. Els dos escàndols més recents, Wirecard i Luckin Coffee, s'han produït immediatament després del crac de 2020. En conclusió, atès que en 2020 i 2021 s'ha produït un important deteriorament de l'economia i de la borsa, tot i que s'està recuperant en aquests moments, és possible que a continuació augmentin els escàndols comptables. Per això, en els propers anys caldrà estar especialment atents a la problemàtica de la fiabilitat dels comptes. No oblidem que els fraus comptables provoquen grans pèrdues a moltes parts interessades. Aquest és el repte permanent de totes les persones que preparen i supervisen la qualitat dels comptes. I també és un repte pels usuaris de la informació financera.